En castellà, a veure, que si ho vols fer, fes-ho, però que en castellà ja hi ha molt contingut i és necessari que també n'hi hagi molt en català, perquè volem normalitzar, a part de l'ús del català a les xarxes, també al dia a dia, normalitzar la llengua, que és un idioma preciós, és com ens sentim, com hem crescut, és l'idioma que utilitzem al nostre dia a dia i crec que és important plasmar-ho a internet també. El català és un idioma vàlid per parlar-lo a casa i per parlar-lo a internet i per parlar-lo allà on vulguis. I també perquè a vegades hi ha hagut gent que ens diu que si ho féssim en castellà arribaríem a més gent. Doncs no, la veritat que no és així sempre, perquè potser sí que és veritat que hi ha molta més gent que parla castellà en català, però utilitzar el castellà no sempre és sinònim de que t'hagi d'anar més bé. I a part que per mi fer-ho en castellà